i sortim al carrer i som i no ens anem i estem contents, el món entenia perfectament aquella solució al conflicte de Catalunya. Era fàcil d'entendre. Ara, a mi, ja és molt més complicat de dir-ne un món. Què estem fent, cap on anem, què passa, perquè, escolta, és més difícil, no? Tampoc no voldria, sisplau, no vull ser pessimista. Per què? Perquè la ciutadania en un acte brutal està votant una acció o reacció independència. Ara, clar, jo, quan rebo aquest missatge, per mi, o que crec que ho hem de fer d'aquella manera, vol dir que hem d'anar directes, no hem de fer aquestes corbes que per mi, doncs, senzillament, creen confusió en el relat. Jo vaig tenir la sort que durant la presidència no es van aprovar els pressupostos del Pedro Sánchez, va haver una elecció